Bon dia, és 26 d'agost, és dissabte. Aquest dilluns comença ja la meva jornada laboral regular preparant una cosa nova que farem al setembre. Llavors, ja sabeu com sóc. És que ja sabeu com sóc, ja sabeu el que diré. Ja sabeu el que diré. Estic gravant. Ja sabeu el que diré i el que diré és... Necessito preparar-me per aquest setembre començar amb tota la força i és per això que he fet una llista de totes les coses pendents abans de començar aquest semestre, aquest setembre, amb la ment neta. Una cosa importantíssima ha estat treure'm el brillo de la boca. Jo em vaig posar aquell brillo de Moderna que em va encantar, que me'l vaig fer a Perles Hems, per cert, per si també voleu tenir un moment totalment de madness, i posar-vos un piercing dental, que això és com, així és com es diu. Jo quan vaig trucar al dentista i vaig dir, m'agradaria treure'm un brillant que tinc, que és com un bracket, i em va dir, ah sí, un piercing dental, vaig dir, oh, m'ho vull treure ara mateix, i així ho vaig fer. Començo la nova etapa sense piercings dentals. Una altra cosa que he de fer és revisar-me la vista. Fa 2 anys ja que em vaig mirar la vista per última vegada. Veig molt malament. El meu símptoma és, porto les ulleres i ja no llegeixo els subtítols de la tele. Amor, tu has de revisar, això és urgentment. M'han anat molt bé aquests últims dies d'agost, com per acabar de posar ordre aquesta muntanya russa, aquest madness absolut. És una mica el de sempre, ja sabeu el que em funciona a mi, un bloc on netejo la meditació. La veritat és que hauria de buidar tot l'armari, tirar la meitat de coses que tinc, bueno, donar-les, vendre-les, etc., però no m'he vist en cor. I també està bé no haver-se vist en cor. He fet neteja de la prestatgeria que feia molt que ho arrossegava, que ja és un gran què per mi, és un gran objectiu complet i és una manera de començar l'any de manera totalment... em sento renovada, o sigui, saber que tinc la prestatgeria endreçada a mi ja em relaxa molt. I de cara a les pròximes setmanes intentaré fer-ho amb l'armari, però vaja, de moment ho tinc tot ordenadet. He de fer aquesta neteja fonda de tirar coses, però és que em costa massa. Llavors, de moment, tot ordenadet, l'habitació perfecta, que això em fa molt feliç. I hem estat preparant també aquests dies moltíssimes coses de cara al setembre. N'hem parlat gaire del setembre? Bé, les preguntes i les respostes en vam parlar, he anat dient algunes coses. No puc dir gaire cosa encara, em penso. Dijous surt un vídeo, diumenge surt un vídeo explicant una mica què farem aquest curs, però el resum és que estic molt contenta, és que seguiré treballant amb la Marta, amb el Roger, amb el Pau, amb el Marc, amb el Suri, que seguiré treballant a Catalunya Ràdio, que també em ve molt de gust, sorprenentment, i ja està, estic molt bé, estic molt animada, estic molt contenta, aquests dies realment estan anant superbé i estic estant superrelaxada, m'estic acabant Gilmore Girls, que em fa molt feliç, i m'ha sentat molt bé no fer més la tarda d'estiu.
Ja vam estar, com, hem estat, heu estat seguint, crec, bastant la gent que mireu els blogs, els meus drames amb la Terra d'Estiu. La cosa és que m'han sentat superbé les vacances, m'ha anat superbé descansar, no pensar en la feina. M'ha estat una setmana i mitja només, però la veritat és que m'ha salvat la vida, m'ha anat increïble. I res, ara ja toca una mica de feina i aquest curs treballarem molt bèstia. Hauré de treballar molt, però em ve super de gust, super de gust. Crec que és el primer cop en el que em sento 100% implicada en un projecte, de dir, sé que la meva veu importa, sé que la meva veu importa fins al final. Puc, o sigui, tot està obert, en plan, tot està per fer. Puc posar cullerada des d'escollir el nom del projecte fins al disseny del projecte, i això m'encanta, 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 perquè mai m'havia passat fins ara. La resta de projectes, doncs, jo els agafava i ja venien bastant empaquetadets, bastant fets, i no podia dir tant la meva. I aquí també, com que ja hi ha la confiança construïda, sento que realment tinc l'espai on poder dir el que penso, que a mi em costa molt dir la meva, i amb la Marta i el Roger, després de tants anys treballant junts, doncs ja ho puc dir. I res, això, que espero que em seguiu en aquest nou projecte, que crec que serà increïble. Una abraçada molt gran i ens veiem el diumenge que ve per explicar-vos què farem aquest setembre. Bons nervis horrorosos. Ah, nois, m'estic deixant de mossegar les ungles. També forma part del self-care de setembre. Aguantaré? No ho sé, però espero que sí. Home, jo feia molt que no aconseguia estar tan... Ja sabeu com són les meves pells normalment. Llueix com si m'hagués barallat amb un tigre. Vull dir que, déu-n'hi-do, estic contenta del que estic aconseguint, la veritat. Vaig a fer la siesta. Que vagi molt bé. Adéu.